Solomon és l'encarregat d'obrir aquesta nit la temporada de Pachá. La discoteca torna a l'escena després de 2 anys amb moltes novetats i tota la venda online d'aquesta nit esgotada. Això sí, encara queda una oportunitat d'assistir a l'opening per a aquells que no tinguin entrada. 300-400 entrades també a la porta pels primers que arribin. Durant aquests 2 anys hem aprofitat per fer una reforma. I bueno, la teníem mig llesta per 2020, però avui finalment la podem estrenar després de 2 anys d'espera. Ushuaia i Hai celebren les seves festes d'obertura demà dissabte. DC10 ho farà dilluns. En tots els casos, les entrades estan esgotades. De fet, és la primera vegada que al cap de setmana d'obertures totes les discoteques pengen dies abans el cartell de complet. A més, aquestes obren enguany un mes abans de l'habitual. Mes de mayo suele ser malo para nosotros, pero ahora hacemos este opening también para ayudar un poquito de que la gente se anime a venir a la isla y luego ya hasta el mes de junio no se empieza fuerte a trabajar. Aquesta temporada tornen els grans DJs a l'illa. Alepeta, Los Salomon, Black Coffee, Martínez Brothers, Cal Cox, van a estar todos aquí. Martin Garrix, Calvin Harris, todos vienen otra vez a la isla. A més d'artistes internacionals convidats de la música llatina, unes 30.000 persones assistents a les festes, prop de 3.000 treballadors i més de 2 milions d'euros entre entrades i consumicions són les xifres previstes per aquest cap de setmana a les discoteques d'Eivissa.